Ens anirem canviant de micròfon, quan anem canviant de paraula. Si us sembla bé, comencem? Sí. Va bé? Bé, doncs gràcies per venir. Sobretot sabem que la consellera havia contraprogramat una roda de premsa a les 9:30. Llavors, el motiu que estiguem aquí és una mica també per desmuntar la idea força aquesta que ve des del departament i des dels més afins al departament, que nosaltres només estem aquí per defensar les nostres condicions laborals i que això és un obstacle per la millora del sistema educatiu. Precisament fem la roda de premsa a la FAP perquè quedi molt clar que les reivindicacions que estem demanant nosaltres són exactament les que la societat necessita perquè la societat i l'educació tiri endavant, no? Llavors, sé que esteu pensant que ara us clavarem tots al mateix rotllo i que serà una roda de premsa molt avorrida. Precisament per això, quan la preparàvem, el que vam decidir és que ens repartiríem els papers i que, per tant, no tothom dirà el mateix, que és el que us passa de vegades amb les rodes de premsa unitàries. El que farem serà, doncs, començaré jo mateix, us explicaré sobretot la plataforma reivindicativa que tenim, el primer punt, que és el retorn a l'horari lectiu de 18 hores a secundària i de 23 a primària. Comissions Obreres us explicarà el que serien les substitucions de tot el personal des del primer dia i des de l'1 de setembre. L'ASPEP SPS us presentarà el que seria la retirada del pla pilot, que té molta relació amb el decret de plantilles. La CGT us explicarà el que no volem cap tancament d'aules a l'ensenyament públic i la reducció de ràtios, i la UGT us presentarà quin serà el conjunt de mobilitzacions que ens disposem a iniciar no només durant aquest curs, d'acord? Llavors, si començo jo, soc Ramon Font, d'Ustec Estès. El que us volia explicar sobretot és el tema de les hores, el retorn a l'horari lectiu. Tant a primària com a secundària hi va haver un augment de 2 hores en l'horari lectiu. Això de vegades ha servit perquè el departament digui que això ja és una herència ja que ve del govern d'en Mas, que amb menys es pot treballar millor, no? Es poden optimitzar els recursos, el lema preferit era amb menys millor. Nosaltres estem clarament per dir-vos que això és mentida, com us podeu imaginar, i que nosaltres amb menys no podem fer més i encara menys millor. Si nosaltres ens diuen que hem de fer 2 hores més de classe, el que passa no és que treballem més, sinó que fem tot el que podem, que és el que fèiem abans de les retallades. El que passa és que el que fem, ho fem molt pitjor. Llavors la qualitat no és la mateixa. Penseu que aquest augment d'hores lectives el que pot ser, en alguns casos, és que t'augmentin 30 o 40 alumnes que has d'avaluar, que has de seguir, que has de corregir exercicis, que has de corregir controls, etc. I llavors, lògicament, tota l'atenció que necessiten els nostres alumnes no és la mateixa si fem més classes que si en fem menys. Això és molt important i és per això també que estem aquí a la FAP, perquè no és que nosaltres vulguem treballar menys, és que nosaltres volem fer la feina millor. Això és molt important, que de vegades costa, algunes retallades en sanitat s'entenen molt bé, et diuen mira, ara tanquem una planta, ara aquest medicament no el donem. En canvi, quan es rebaixa l'horari lectiu, doncs no s'entén tan clar que és una retallada molt important en la qualitat del servei. Per altra banda, aquesta retallada la tenim quantificada en uns 230 milions d'euros. Penseu que necessitaríem 6.200 més perquè poguéssim arribar a l'horari lectiu de 23 i de 18 hores. Llavors, aquests 230 milions d'euros, penseu que segons el que diu la LEC, estem en una inversió del PIB del 4.400 milions i necessitaríem, per complir la pròpia llei d'educació de Catalunya, una inversió de 13.000 milions. Nosaltres entenem que hi ha restriccions pressupostàries. Ara, penseu que el que falta dels 4.400 milions als 13.000 que marca la llei, doncs estem parlant d'un camí molt llarg en el qual 230 milions d'euros es queden gairebé, no arriba al 4% del que hauria de ser l'increment de la despesa. Per tant,
que no ens expliquin sopars de duro, quan han necessitat diners els han trobat i nosaltres a aquesta reivindicació no hi pensem renunciar. D'acord? Ara la Marta us explicarà el tema de les substitucions. Hola, bon dia. Jo soc Marta Tejedor, de Comissions Obreres. Marta, perdó? Marta Tejedor. I com ha dit en Ramon, us explicaré el segon punt de la nostra reivindicació de la plataforma, que és substitucions des del primer dia i a 1 de setembre. Aquesta mesura retallada és la que ha afectat més, creiem, a l'organització dels centres. Hi ha hagut un desgavell organitzatiu perquè sabeu que fins que no passaven els 10 dies lectius no es podia substituir a un docent. A més, això suposa, evidentment, una càrrega de treball que han d'assumir la resta de professorat, que si ho sumem a l'augment d'hores lectives del que parlàvem el meu company anteriorment, doncs hi ha una càrrega important de feina de cara als treballadors. És cert que el departament va definir una sèrie de supòsits en el que instava a poder substituir els docents en algunes situacions concretes, però sempre és si la baixa o el motiu d'absència és superior a 10 dies. El que queda clar és que les baixes i absències de curta durada no estan incloses. A més, no sé si coneixeu, però em sembla que sí, que els nomenaments es fan en dimarts i divendres i això augmenta encara més a vegades el temps en què un professor, un docent, ha de ser substituït al centre, o sigui que al final no són 10 dies lectius, sinó que a vegades inclús es poden convertir en 15 dies. Per això demanem al departament que exigeixi la derogació immediata del Real Decreto 12/2014, on s'incloïa aquesta mesura. També demanem al departament que ampliï aquests supòsits en els que ells definien per poder substituir el personal des del primer dia, que els ampliï i que flexibilitzi les condicions. És que és imprescindible la cobertura d'aquestes substitucions per garantir la qualitat de l'ensenyament tant del que parla el departament. Està clar que no podem donar una atenció de qualitat a l'alumnat si no se substitueix el professorat des del primer dia. També sabeu que des de fa uns anys uns 5.000 substituts són nomenats a finals d'agost i principi de setembre i s'incorporen al centre el mateix dia lectiu que comencen les classes, o sigui, l'any passat em sembla que va ser el 12 de setembre. Aquesta mesura retallada també ha suposat que la persona que arriba prèviament al centre no coneix ni l'organització del centre, ni ha pogut preparar la classe, ni ha pogut entrar en la dinàmica d'inici de curs, el que suposa també una càrrega de feina per als altres companys i els altres equips, la resta de l'equip docent. No entenem aquesta mesura quan el departament s'omple la boca que la seva prioritat és millorar la qualitat d'atenció a l'alumnat. Com podem parlar de millorar la qualitat d'atenció a l'alumnat quan el professor que s'ha de fer càrrec d'una classe arriba el mateix dia que comencen les classes? Com podem parlar de qualitat d'atenció a l'alumnat quan el professor que arriba el 12 de setembre no ha pogut participar de l'organització de l'inici de curs? Això és qualitat? Exigim també al departament que vetlli i que treballi per millorar les condicions laborals dels treballadors de l'educació, perquè no podem parlar de qualitat educativa sense garantir i millorar les condicions laborals del professorat de l'educació. I ara passo la paraula al meu company d'Aspects. Hola, bon dia. Soc el Xavier Massó del Sindicat Professors de Secundària SPEP-SPS. Bé, jo del que parlaré és de la retirada del pla pilot que demanem i de la definició, retirada també, dels perfils de llocs de treball específics, que és en realitat allò que remet totalment al que coneixeu més vulgarment com a decret de plantilles. Què
Què és això del pla pilot? Bé, comencem, en aquests moments ja no se li hauria de dir pla pilot, perquè es va començar a finals del curs passat aplicant al territori del Vallès Oriental. A hores d'ara s'està aplicant ja a Girona, Vallès Occidental i Barcelona comarques i, segons sembla ser, a començaments del curs s'està aplicant ja a tots els 10 territoris, a les 10 direccions de delegacions territorials del Departament d'Ensenyament a tot Catalunya. Per tant, no li hauríem de dir a pla pilot, tot i que hi ha qui el pilota, i el pilota d'una manera absolutament arbitrària, és a dir, el Departament d'Ensenyament. En què consistia això, així molt ràpidament? A veure, el decret de plantilles el que permet, és una de les tres decrets, les 3 potes de les quals penja la LEC, juntament amb el decret d'autonomia de centres i el decret de direccions. El decret de plantilles el que establia, entre moltes altres coses, és la possibilitat de que la direcció del centre nomeni directament el personal interí, personal substitut, i que defineixi uns determinats perfils que se'n diuen específics, que moltes vegades estan, o la immensa majoria de vegades, estan en funció de criteris que no sempre tenen per què ser els criteris en principi establerts. És a dir, depenen de l'arbitri, en definitiva, de la direcció del centre. Altrament dit, la possibilitat de nomenar a dit, un substitut o un interí. Nosaltres entenem que un lloc de treball públic ha de ser pagat, perquè està pagat per diners públics. Aquest lloc de treball ha d'atorgar-se de manera transparent, a través de principis de publicitat, mèrit i capacitat, que estiguin perfectament establerts i que evitin tot tipus de, diguem-ne, decisions, parlant clar, tot tipus de possible nepotisme, favoritismes o coses per l'estil. Doncs el pla pilot, en principi, va ser la possibilitació, per dir-ho amb aquesta paraula, tècnica, a través d'un aplicatiu telemàtic, que tot el que són els nomenaments durant el curs, aquest és el que feia referència ara mateix la companya, quan deia que com pot un professor que arriba, un mestre que arriba el 15 de setembre o el 16 de setembre, que no ha estat en la preparació del curs, com pot començar ja les classes immediatament. Doncs bé, tots els nomenaments que no són a partir de fets a l'agost, és a dir, que comencen l'1 de setembre, tots aquests nomenaments, aquest aplicatiu, aquest pla pilot, és el que permet que el director nomeni arbitràriament dins de la llista de substitucions, prescindint dels criteris que en principi venen marcats per aquesta llista. És a dir, d'això se'n diu nomenament a dit. Nomenaments a dit que nosaltres no diem que tots els directors utilitzin elements d'arbitrarietat. Ara, el que sí diem, i això és el greu en un decret, això és el greu en una llei, és que la normativa això ho permeti. Ho permeti perquè certament es donen casos. Aquest pla pilot, ja mal dit pla pilot, s'ha estat aplicant fins ara a la delegació, al territori del Vallès Oriental, amb uns resultats que, a més, en podríem dir bastant decebedors. És a dir, els números que ha donat el departament, nosaltres entenem que amaguen interpretacions perquè hi ha dades que no s'aporten. És a dir, per exemple, han fet ús en totes les substitucions, ho dic a tall d'exemple, tot el que són les substitucions durant el curs que s'han produït a Maresme Vallès Oriental, que és on se feia el pla, se feia pilot perquè s'aplicava allí experimentalment, durant aquest curs el 21% entre instituts i escoles de primària han fet ús d'aquest sistema, el cost econòmic del qual, per cert, ignorem perquè no se n'han donat dades. El 21% és el total de les substitucions que hi ha hagut, les que el director ha estriat directament a aquesta persona. És a dir, això ho justifica? És a dir, un pla, un aplicatiu, que només en fa ús el 21%, el departament el que va dir és que interpreten que les substitucions de llarga durada són les que s'ha fet ús del que és la seva argumentació, són les que els directors han fet ús de l'aplicatiu, mentre que les de curta durada no. Bé, si això fos veritat, el departament hauria pogut incloure les dades que té, perquè eren necessàries pels resultats que ens va donar, de quins instituts i quines escoles han fet ús. És a dir, no sabem si hi ha hagut una concentració en determinats centres d'aquest ús de l'aplicatiu o si la distribució, estadísticament parlant que diríem, ha estat mitjana, ha estat regular, ha estat una distribució normal, per dir-ho així, en estadística. Això no ho sabem i el departament ho té, no ho ha donat. Per què no ho ha donat?
Home, doncs perquè probablement hi ha hagut centres on les direccions s'han sentit amb més poder, s'han sentit amb més tal i han decidit no aplicar-ho. Pel que fa als perfils de llocs de treball específics, dir només que són uns perfils que es defineixen arbitràriament per part de la direcció, això està previst en el decret de plantilles, i que poden representar el desplaçament o el nomenament a dit per part de les direccions del centre, cosa que entenem que en llocs de treballs públics, a l'ensenyament públic, no ha de passar. Ho deixo aquí i qualsevol pregunta que tingueu després, per part descomptat, això afecta el decret de plantilles i en demanem la seva retirada, esclar. Gràcies. Bon dia, soc el Miquel González del sindicat CGT. Una de les reivindicacions vertebrals en aquest conjunt de mobilitzacions que encetem ara és, òbviament, la defensa de l'oferta pública. Considerem que s'ha de frenar i revertir aquest procés de tancament de línies progressiu que portem patint des de fa molts anys i que afecta especialment a l'escola pública, i no per casualitat a l'escola pública. De fet, el departament fa servir l'element de la baixada demogràfica per aplicar totes aquestes retallades, quan considerem que justament aquest element és el que el posa en una situació excepcional i una oportunitat que tindria per una millora de la qualitat educativa. Això significaria, evidentment, una rebaixada de les ràtios. El tema de les ràtios està considerat com un indicador a qualsevol sistema educatiu per millorar aquesta qualitat. Això no és una cosa nova. De fet, recordem que, per exemple, Catalunya té la seva mitjana de ràtios superior a l'estat espanyol i dins dels països d'Europa i de l'OCDE encara estaria pels que la tenen més altes. Això, per tant, es posa sobre una qüestió molt elemental i és demanar i exigir al Departament d'Ensenyament, que és una cosa que a més contempla tots els seus preàmbuls teòrics de la qualitat educativa, que apliqui aquesta reducció de jornada per una veritable millora de la qualitat educativa. Això significaria a totes les etapes educatives, començant a les escoles bressol fins i tot, no ens oblidem del 0-3, que continua ignorat, i per tant és un element fonamental per la millora de la qualitat educativa, no només les condicions laborals dels treballadors, sinó tota l'educació pública. A més, hi ha un greuge comparatiu amb l'escola concertada. A les escoles públiques es comença a aplicar aquesta retallada de línies prèviament al procés de preinscripció i durant el procés de prescripció, mentre que la concertada, a una ràtio inferior, se'ls treu quan se li treu, posteriorment quan ha acabat el procediment. Aquest és un element molt important que nosaltres considerem perquè en aquest àmbit sempre trobarem que la falta de diners és l'excusa que ens dona el departament i que per tant és aquí on hem de tocar nosaltres el que creiem que a més de la reducció de ràtios, és necessari parlar d'una supressió dels concerts educatius. Pensem en una dada prèvia al que deia abans, que el curs passat tenien 70.000 alumnes més, ha hagut una reducció de 2.000 professors, amb la qual cosa percebe que aquesta referència de ràtio i alumne posa de manifest aquesta mancança que tenim. Llavors, com us deia, com a sindicat considerem a més important aplicar un calendari progressiu aquesta supressió dels concerts, començant, evidentment, aquells que segreguen per sexe, tot i que sabem que ha estat rebutjat pel govern les diferents iniciatives que s'han portat en el Parlament. I recordem que, precisament, mentre que a l'escola pública s'ha estat retallant diners i recursos humans, a l'escola concertada el curs passat s'incrementaven 17 milions d'euros. Això és una cosa important i també no hem d'oblidar que aquesta anomalia que tenim en el sistema educatiu dels concerts des del seu naixement i que ha estat una mica reforçada amb la LEC a Catalunya, significa en definitiva un trasbàs de recursos de fons públics cap a empreses privades. Evidentment, tant per la qualitat com per la qüestió de dotació econòmica dels centres, és un aspecte important que, junt amb la reducció de ràtios, contribuiria, evidentment, a evitar que molts centres poguessin tancar, com s'han tancat els darrers anys, o moltes línies de P3 o a secundària, que es dona l'efecte contrari en el qual hi ha una massificació d'aules per una manca total de planificació. Gràcies. Bon dia. Soc Laia Martí i estic en el sindicat UGT. Bé, un cop han explicat els meus companys totes les propostes que estan dintre d'aquest manifest unitari, ens adrecem i demanem
que els companys i la comunitat educativa en general ens acompanyin a les mobilitzacions que comencen com a punt de partida aquest dimecres 11 d'aquest mes a diferents localitats que després us adreçaré. Aquestes mobilitzacions creiem que són un punt que comença avui, aquesta setmana, i que hauran de continuar en funció de com el departament negociï i de com el departament faci ressò a les nostres demandes aquest any o el curs vinent. I fins i tot no descartem que fem les aturades que siguin necessàries de cara al començament o al curs vinent. Els docents i tota la comunitat educativa necessita il·lusió i necessita una perspectiva d'un futur millor del que hem tingut fins ara, perquè ens han estat maltractant els docents i especialment els substituts i els interins, que ha estat una mà d'obra barata per a la pròpia administració. Demanem que la comunitat educativa i els docents especialment ens acompanyin aquest dimecres a diferents... Hem decidit fer concentracions descentralitzades arreu del territori per tal que tots els territoris puguin manifestar-se, puguin dir el seu rebuig a la política que està portant el departament i que cada cop ens està ofegant més. Per tant, us convoquem a Tortosa, es farà el dia 11 a les 13:30 del matí a la seu de la delegació territorial, a Barcelona, aquí a Barcelona, el mateix dimecres 11 a les 6 de la tarda a la plaça Sant Jaume, a Tarragona a les 6 de la tarda a l'estàtua dels Despullats, a Girona a les 6 de la tarda a la plaça Pompeu Fabra davant del servei territorial, a Manresa a les 6 hores també, al servei territorial de Catalunya Central i a Sabadell a les 18 hores també al servei territorial de Sabadell. Ens han comunicat que a Lleida, com que és festiu el dimecres, faran també un acte o presentaran algun tipus de manifest o d'escrit o faran algun acte el dia següent. Per tant, aquí deixem les nostres propostes. Som la comunitat autònoma més castigada i ja ens toca ara que se'ns escolti. Gràcies. Teniu alguna pregunta? Qualsevol pregunta que tingueu. Ara ja està l'exposició. Sobre el tema de tancament de grups, que vosaltres dèieu això, que de manera sistemàtica s'han anat tancant grups a la pública, el que ens ha explicat aquest matí el departament és que finalment aquest curs, o a dia d'avui, la previsió de tancament de grups de P3 és inferior a la que s'havia anunciat, perquè realment s'està veient que hi ha famílies que opten per la pública i que es vol atendre aquesta demanda. No sé si això, el càlcul que feien és que es tancaran uns 50, s'havien anunciat 64. S'havien anunciat 100 la pública i s'havien anunciat 54. Tancaran 54, sí. I Això 60 de la concertada. a dia d'avui, i 60 de la concertada, estem parlant de P3. Per tant, ells aquí diuen que és evident que estan notant un canvi de tendència concentrat a determinats municipis i que atendran aquest canvi. Jo no sé si això, i que a més aquest any es posarà especial èmfasi en que les escoles que ho demanin, escoles d'alta complexitat, tindran la ràtio no a 25 sinó a 22, i diguem-ne tancada, independentment del que passi després amb la matrícula viva, és a dir, no es deixaran entrar. No sé si això ho considereu ja indicis d'una certa rectificació per part del departament i si ho valoreu com un primer pas. Nosaltres ho veiem més com una tendència de la societat que no pas una rectificació del departament. De fet, el departament va marcar les cartes a la preinscripció anunciant quines eren les línies que es tancaven de la pública i sense dir res de la concertada. De fet, el que va dir exactament eren 64 línies públiques i 3 de concertades.
va començar amb aquesta sortida. Va dir que possiblement es tancarien 120 grups, però esclar, llavors hi ha una cosa que no sé si us l'ha explicat, que també està el tema de la secundària, que en alguns llocs és molt important la manca de places que hi ha ara en el sistema públic. No és només el tema del P3, a secundària és molt important perquè els grups estan a petar sobretot en els centres urbans, no en els pobles, sinó en les ciutats grans. I també, no sé si m'escoltareu bé, No, però... no ho he posat aquí perquè és que si no no... Estem ballant, Ja, Ja. és un rotllo això, però... També volia dir que si realment al final es tanquen menys aules de les que ells tenien previst, a l'inici també és fruit de les mobilitzacions que hi ha hagut, tant de la comunitat educativa, que s'han manifestat en diferents poblacions al llarg del territori, on s'han presentat mocions als ajuntaments i on s'ha fet una feina ben feta en aquest sentit de reivindicació. Vull dir que, tal com deien, que poder el mèrit, si és que hi ha algun mèrit, és de la societat que ens ha mobilitzat i que comença a fer un canvi de tendència. Vull dir que això crec que també s'ha de tenir clar i que s'ha de remarcar les mobilitzacions que portem ja fa mesos demanant que no tanquessin cap aula de P3 abans de la prescripció i totes les mobilitzacions i les plataformes que s'han creat en aquest sentit. Sí, només afegir, en contrast pel que preguntàveu, del procés de mobilització que iniciem ara, aquesta notícia per nosaltres no representa res en absolut, perquè de fet alguna cosa ja la sabíem i era previsible. El rebaixar a 22, que em sembla una cosa ridícula, a CAEPS, a centres que necessiten una atenció individualitzada important, quan estem parlant de que molts centres estan amb ràtios de 25, 27, em sembla que és una cosa insignificant. I a més, com es deia, també és fruit de tota una sèrie de pressions que s'han fet a nivell local per part d'AMBAs, etc. i que per tant no ha estat una iniciativa ni siquiera del departament, sinó de la pròpia comunitat educativa. En qualsevol cas, parlar d'un número més alt o un número més baix, dins de la tònica general històrica que portem de retallades a l'educació pública, de barracons a la secundària i de retallades de centres, fins i tot el curs passat o l'altre, i de línies a l'educació pública, per nosaltres no representa res, fins que no es posin mesures serioses per evitar que això sigui així, i per tant és el que jo comentava en la meva intervenció, que és el tema de les ràtios, però sobretot per no entrar en la pròpia contradicció de la qualitat que es posa sempre el departament i amb la regulació dels concerts en la mesura que jo explicava. No de controlar-los, no d'intentar controlar que es donin més o més diners, sinó que d'alguna manera progressiva es pugui arribar a suprimir els concerts perquè creieu que a la resta d'Europa i a altres llocs això no ho entenen. No cal que t'exigui, jo és aquí. A veure, les ràtios a 22 als centres de màxima complexitat necessiten de 15 a 18 la ràtio, perquè són centres amb molta complexitat. Hi ha molts altres centres que no estan catalogats de màxima complexitat que també ho necessitarien. Hi ha altres que no estan catalogats de cap complexitat que també. Per tant, la ràtio s'hauria de baixar no a aquests centres, sinó a tots, perquè l'esforç del professorat està ja pels límits. Comentàveu, no descarteu aturades aquest curs o les aturades feien referència al proper curs? Comentava, Bona pregunta. el que tenim aquí. Pregunta millor. La idea que ens deixaven clar que hem comentat els companys del principi és que no estem anunciant una mobilització que s'acaba al maig o que té com a objectiu el maig. Aquesta és una concentració que és la continuació dels desafios que ja han fet. Recordeu que el 28 de febrer, amb tota la comunitat educativa, es fa una crida per defensar les línies públiques i a partir d'aquí, dins de tot el procediment que s'està donant de preinscripció i altres reivindicacions que hem inclòs, situem una acció el dia 11 de maig territorialment amb la idea de que ja veurem més endavant què farem el que queda de curs, però que la nostra idea és fer un calendari de mobilitzacions que a principi de curs, al setembre, això ja us ho explicarem, convidarem a tot el professorat i la comunitat educativa a iniciar unes accions que creiem que han de ser més contundents per poder aturar tot això, perquè, com ja us explicàvem abans, el govern fins i tot es desentén d'iniciatives pròpies del Parlament de manera majoritària. El que està clar és que quan tornem a fer una vaga estarà ben preparada i serà per guanyar-la. Si això ho tenim clar, quan tornem a fer una vaga serà per guanyar-la, no serà per fer-la
perquè com a fet testimonial, si no serà per guanyar una lluita, que és la que porta l'ensenyament públic des de fa anys. Sí, a veure, el que ha d'estar molt clar és que demà passat la concentració és en realitat el punt d'inici d'un procés en el qual no estem ja disposats a anar enrere. És a dir, com ja s'ha comentat aquí per part d'altres companys, aquí a Catalunya som els més maltractats de tot l'Estat. Aquí segueix havent retallades, amb ràtios, amb tancaments d'aules públiques. Això s'ha acabat. És a dir, no estem disposats a passar per aquí. Hi haurà aturades, hi haurà el que sigui. Però el procés s'inicia avui amb aquesta roda i demà amb la concentració. Òbviament tindrà continuïtat a partir del curs vinent, que començarà ja mogudet. Ramón, antes ha hablado de 230 millones de euros. ¿Ese dinero es el que se está gastando actualmente o es el que debería gastarse para cumplir ese 4% del que ha hablado? A veure, el que he dit exactament és que per tornar a l'horari lectiu que teníem a les escoles i en els instituts, nosaltres necessitaríem 6.000 professionals més en el sistema educatiu. Això suposen 6.000 mestres i professors en el sistema educatiu. Això té un cost estimat de 230 milions d'euros, que és una petita part del que li falta al pressupost d'ensenyament de la Generalitat de Catalunya per arribar a complir el que demana la pròpia llei d'educació de Catalunya, que és un 6% del producte interior brut, i per estar a la mitjana de la Unió Europea 15, de la qual nosaltres en formem part, estirant la mitjana cap a baix, perquè nosaltres el que fem d'aquesta mitjana és fer-la baixar. Penseu que hi ha països que estan al 7%. Això en algun moment ho pagarem, i aquests processos en història, quan tu te'n vas per una drecera que et fa fer un camí molt llarg, per tornar a recuperar el camí que porten els altres, doncs la cosa és complicada. Llavors, nosaltres portem una desinversió en educació endèmica, i aquesta mesura que proposem, que pot semblar molt, segurament si li pregunteu al departament diran que són molts diners, en realitat només són 230 milions dels 8.000 milions que li fan falta de més al sistema educatiu. Algú dirà, no hi ha peles. Quan han necessitat diners, els han trobat. Recordeu que les caixes catalanes van rebre un rescat, les catalanes només de 15.000 milions d'euros. O sigui, el dia que han necessitat diners els han trobat, i per l'educació no els ho troben mai. Això és el que ens estem queixant. Penseu també com a dada significativa que aquest curs, són dades del departament, hi ha encara 1.400 docents menys que abans de les retallades del 2012. Entre primària i secundària i a la pública. L'alumnat ha augmentat. Aleshores, això està claríssim, vaja. De fet, si li sumem les hores de coordinació, aquest curs vam calcular que el que necessitaríem serien 7.000 professionals més per estar com estàvem el 2010. Per estar com nosaltres volíem estar el 2010, perquè el 2010 ningú estava tirant coets d'aquesta taula. Estàvem dient que les coses poden millorar. El que estàvem demanant en aquell moment caldrien 11.000 professionals més, que és gairebé un 20% del que tenim ara. O sigui, quan ens parlen de ràtios de 22 és que fan riure. Fan riure. O sigui, nosaltres estem treballant molt pitjor que la resta de països del nostre entorn. Sí. A veure, i a més, compta amb això, perquè com diu ell, clar, aquí estem comptant, el departament compta individus que estan exercint la docència. Una mitja jornada me l'estan comptant com un professor. Aleshores, quan em diuen que ara n'hi ha 1.400 menys que el 2010 o que el 2012, compta que hi ha molta gent que en aquests moments està a mitja jornada i fins i tot a terç de jornada, i me'l compten com a un. O sigui, en realitat, des del punt de vista de llocs de treball, la diferència és bastant superior. Ramon, quan comentaves que el proper, si feu vaga, serà per guanyar-la, exactament, aquest partit? Doncs que les mobilitzacions s'han de preparar bé. Vosaltres esteu preguntant si farem una vaga. Jo el que em refereixo és que la propera vegada que us anunciem una vaga serà perquè aquesta vaga, que no és més que un instrument per aconseguir uns objectius, ens garanteixi poder aconseguir aquests objectius. M'estic referint exactament a això. O sigui, nosaltres plantegem aquí una plataforma. El dia que fem una vaga serà perquè aquesta plataforma es faci efectiva. No la farem com a fet testimonial, i això s'ha de preparar molt bé en els centres. I lògicament animem el professorat a seguir les convocatòries que nosaltres els estem convocant. Ara comencem amb una concentració i el dia que els diem de fer una vaga, lògicament, si diem de fer una vaga i no la fan, doncs els objectius difícilment els aconseguirem.
refrescar, que no ho tinc molt clar. El retorn a l'horari lectiu, aleshores, quin estem fent ara? Quin és ara? L'horari lectiu? 25 a primària, 20 a secundària. Això és el que esteu fent ara. Sí. I el que voldríeu fer? El que teníem abans, que serien 18 I 23. 20 a 23. secundària, 23 a primària. Bé, ens estem referint estrictament a horari lectiu, no la resta d'hores que comporta, que hem de comptar que és més del doble, evidentment. Nosaltres tenim 37 hores i mitja al contracte i moltes vegades en treballem més. No seria la primera vegada que jo em llevo abans que els pescadors per treballar, per preparar classes, per corregir. Vull dir, la feina que fem a casa no es veu. Vosaltres veieu la punta de l'iceberg del que treballem a les escoles, però hi ha molta feina. Al professorat tenim molta feina que la major part es fa a casa. Una pregunta més? Doncs gràcies per acompanyar-nos i ens seguirem veient. Gràcies. Esperem per dimecres.